dia i molt benvinguts a una nova càpsula d'història promoguda des de l'Institut d'Estudis Andorrans. Jo avui del que us parlaré és de la incidència o de la situació d'Andorra durant el període conegut com la Guerra dels Segadors a Catalunya. Sí que és cert que és una guerra que tots n'hem sentit a parlar i que teòricament no va afectar res la situació jurisdiccional de les Valls d'Andorra, però que sí que va posar en qüestió aquesta situació jurisdiccional i en algun moment podia haver posat en perill el consenyoriu de les Valls d'Andorra. El cert és que des de la signatura dels pareatges al segle XIII, el 1278 i 88, fins al segle XVII, la situació jurisdiccional de molts territoris havia canviat. I la situació de domini dels territoris també. Durant l'edat mitjana era molt freqüent doncs, l'existència de comtats, marquesats, ducats i fins i tot consenyorius. A partir del segle XV, XVI, XVII, tots aquests petits territoris, no és que molts d'ells desapareixen i d'altres, encara que es conservin, tenen molta influència del poder real. Realment les monarquies, tant als regnes hispànics com a França, adquireixen més poder i per tant aquest sistema del senyoriu o aquesta jurisdicció senyorial queda com una mica més anul·lada. Què vull dir amb tot això? Doncs que clar, el cas d'Andorra, a mesura que aquestes jurisdiccions, diríem que es van, no eliminant, però van perdent potència i es tendeix més a unificacions territorials, sota un mateix monarca, el cas d'Andorra es deveix com una mica més estrany, no? Vull dir, que aquest petit territori encara es mantingui amb un consenyoriu independent. Què passa, doncs, a partir del 15, 16, 17? Doncs que hi ha una monarquia hispànica molt potent, quasi sota la figura d'un mateix monarca, i a França, tres quarts del mateix. Andorra, doncs, viu moments de tensió degut a aquest nou enfrontament. Es creuen potències hegemòniques, és a dir, potències que intenten el control d'Europa. Per un costat tenim la monarquia hispànica, podem tenir l'imperi austro-hongarès, podem tenir Anglaterra, podem tenir els Països Baixos. Tot això què significarà? Doncs que en certa manera totes aquestes potències o tots aquests regnats, regnes, intentin dominar doncs, la resta d'Europa, no? Per tant, hem de començar a parlar de diversos aspectes que incideixen en el que serà la fase prèvia de la Guerra dels Segadors, que és la Guerra dels 30 anys. Bé, la Guerra dels 30 anys, iniciada l'any 1618 i que acabaria l'any 1648, és una guerra que comença per motius religiosos, sobretot recordem aquests enfrontaments entre catòlics i protestants, i hugonots i calvinistes per imposar la seva religió a Europa, esdevingudes a partir de la segona meitat del segle XVI, per tant provoca conflictes entre diferents potències per veure d'imposar la seva religió. No? Doncs l'origen de la Guerra dels 30 anys és aquesta qüestió religiosa, al mateix temps barrejada amb aquesta ànsia d'hegemonies europees. La Guerra dels 30 anys té com dues bandolicitats, per una banda el que diríem el bando protestant, que hi podríem posar Suècia, Dinamarca, els Països Baixos, i s'hi afegeix França, que tot i que no és un país en aquells moments protestant, sí que la influència protestant és molt gran i s'alinea més aviat amb aquestes potències pel tema de l'hegemonia d'Europa. A l'altre costat tindríem l'imperi austro-hongarès i la monarquia hispànica, que realment eren cosins germans, formen tot un bloc hegemònic també durant aquest període. Doncs aquestes guerres en un primer moment comencen a l'est i al nord d'Europa, per la zona d'Alemanya, aproximadament Escandinàvia, la zona de Bohèmia, i allà és on hi ha els conflictes. En aquest primer moment la guerra no s'acosta a la frontera pirinenca. Sí que ho farà a partir de l'any 1637 aproximadament, en què el comte d'Olivares, el valido o persona de confiança del rei Felip IV
de la corona de Castella i d'Aragó, doncs vol que Catalunya, el Principat de Catalunya, o la corona d'Aragó, participi més en les despeses d'aquesta guerra que els està ocasionant i intenta fer pagar contribucions de guerra i allotjar tropes, mantenir tropes per ajudar-se, no? És el que se'n diu la unió d'armes, no? Aquesta unió d'armes el que pretenia era això. Evidentment troba un rebuig de la societat catalana, de les institucions catalanes, que diuen que per privilegis ells no tenen per què entrar en això. Fruit d'aquesta guerra hi ha un primer moment de conflictes. Allà per 1637 es declara la prohibició de comerciar entre francesos i espanyols i especialment es prohibeix aquí a Andorra. Això ja crea un malestar amb el bisbe Pau Durant, que en parlarem una mica després també, i un rebuig de les autoritats andorranes a aquest decret, no? Perquè evidentment suposo que Andorra era un lloc d'intercanvi entre francesos i espanyols a nivell comercial. Com que no se'n surt el comte Duque d'Olivares de portar la guerra o de que es mantinguin econòmicament amb el suport a Catalunya, el que fa és acostar la guerra a Catalunya i fa una provocació. Fa la provocació de l'any 1637 ocupar el lloc de Leucata, a les Corberes, a la frontera, podríem dir, entre França i el Principat de Catalunya a l'època, per provocar una reacció francesa i que els francesos, per tant, invadeixin una mica Catalunya, com farien el 1639, amb l'ocupació del castell d'Òpol i de la fortalesa de Salses. Per tant, ja ha aconseguit que els catalans s'hagin de mobilitzar per defensar la seva frontera i al mateix temps tenir la justificació per tenir tropes castellanes allotjades i mantingudes aquí a Catalunya. Tot això crea molt malestar, sí que el 1640 recupera la fortalesa de Salses, però la guerra ja està engegada. No? Ens n'anem el 7 de juny de 1640, els segadors de Catalunya, la població catalana en general està molt indignada amb aquest allotjament de tropes perquè provoquen tensions a nivell de societat, cometen delictes, robatoris, violacions, i al mateix temps doncs, és una despesa econòmica per a moltes economies de la població. No? Per tant, hi ha un molt malestar en aquest sentit i els segadors, quan entren a Barcelona el 7 de juny de 1640, per anar fent la seva processó habitual de cada any, doncs provoquen una revolta. En aquesta revolta maten el virrei Santa Coloma i, per tant, comença una ofensiva contra la monarquia hispànica, una revolta. Aquesta revolta està encapçalada per personatges molt propers a nosaltres, geogràficament, tot i que es trobessin a Barcelona. Un primer personatge és Pau Claris, tot n'hem sentit a parlar, era canonge de la Seu d'Urgell i va ser el president de la Generalitat que va impulsar aquest moment de separació de Catalunya. Altres gens que l'acompanyava era Jaume Ferran, que era un canonge de la Seu d'Urgell, i Llorenç Barutell, que també era un canonge. És a dir, són persones molt influents, venint del capítol d'Urgell, que tindran molta presència durant aquesta guerra. L'altre personatge important, fort, doncs Pau Durant. Pau Durant era el bisbe d'Urgell, nomenat per la corona de Castella i, per tant, partidari de la causa de Felip IV. No? Pau Durant era una persona amb molta influència política, va ser confessor del rei Felip IV i al mateix temps del papa de Roma, Urbà VIII. És a dir, una persona amb molta influència. Són conegudes els debats a les Corts Catalanes entre Pau Durant i Pau Claris. És a dir, que no hi havia un bon veïnatge entre ells, malgrat tot, tot i venir d'una zona molt, molt propera. Bé, Pau Claris només haig de dir que va morir l'any 1642, curiosament enverenat, se suposa, per amb arsènic. Bé, doncs, ens trobem a l'any 1640, esclata la revolta, i a l'any 1642, abans hi ha un fet important, que és que Catalunya, en aquells moments, un cop s'independentitza, el que es vol convertir és en una república sota un protectorat francès. És a dir, es vol afegir o formar part de França, però amb un règim independent.
No ho aconsegueixen molt i el que finalment fan una mica més tard és incorporant-se directament sota la monarquia de Lluís XIII de França. Per tant, què ens estem trobant? Doncs que la presència del rei de França ja s'extén a Catalunya. I per afegir-ho, tindrem una situació molt més delicada i una situació que posa molt més en perill la situació d'Andorra, que és l'any 1642. Pau Duran és declarat per Lluís XIII i per Pau Claris enemic de la causa catalana i, per tant, se li segresten totes les seves temporalitats. Què vol dir això? Doncs que com a bisbe d'Urgell no té dret a exercir ni a nomenar els seus càrrecs i al mateix temps vol dir que totes les seves rendes passaran a una altra persona perquè seran segrestades. Clar, això podria posar en perill el Principat de les Valls d'Andorra perquè hi ha un domini de França totalment gran. Sí que es pot dir, i s'ha d'interpretar i s'ha de donar a entendre, i ho veurem en altres moments també, que en cap moment Lluís XIII té cap interès en ocupar o trencar el coprincipat. Ell simplement el que fa és segrestar les temporalitats del bisbe. En cap moment qüestiona que Andorra pugui ser un coprincipat, un consenyoriu. Per tant, és evident que el que sí fa a partir d'aquell moment és nomenar els càrrecs que feia el bisbe d'Urgell en nom del rei de França, és a dir, en nom del copríncep francès. Per tant, el 1642 hi ha una recepció a casa de la vall dels segrestadors en els quals es dona la presa de jurament al veguer Felip Llorenç per part del rei de França, Nicolau Torres, que era el batlle nomenat per la mensa episcopal, en aquells moments és tornat a nomenar com a batlle en nom del rei de França i, per tant, les temporalitats estan assumides des de França. Clar, això les autoritats andorranes no ho veuen massa clar i ells, en el seu discurs de resposta, el que diuen sempre és que ells volen mantenir el consenyoriu i que no volen que es vagi contra els privilegis ni situació jurisdiccional d'Andorra, cosa que és respectada, perquè, de fet, tant els segrestadors com aquestes altres autoritats tots juren els privilegis i llibertats o privilegis de constitucions de Catalunya, ai, d'Andorra, perdó. Per tant, tenim aquesta situació que s'allargarà doncs, pràcticament fins a l'any 1652. Aquesta voluntat de França de no interferir en el coprincipat es veu molt clara, o de mantenir i respectar el coprincipat es veu molt clara amb la voluntat declarada del copríncep Lluís XIII en el setge de Perpinyà l'any 1643, en la qual diu que no volia que les valls d'Andorra no fossin ni incorporades al Principat de Catalunya, ni als comtats del Rosselló, ni de la Cerdanya, sinó que continuessin en la seva situació jurisdiccional que tenien en aquell moment. Cosa que ens confirma que realment no hi havia cap interès en eliminar el coprincipat i que es tractava d'una qüestió personal contra el bisbe d'Urgell. Sí, però, que la situació no era massa clara ni tranquil·la pel fet de que les rendes episcopals que cobrava el bisbe d'Urgell es decideix que siguin cobrades per l'abat d'Aunès, prop de Tolosa, persona de confiança de Lluís XIII, i per tant les rendes en aquells moments són cobrades pel senyor de Boregat, aquest abat d'Aunès. Això fa que Andorra tampoc ho vegi clar, no vol trencar els vincles amb la mensa episcopal, substituta del bisbat d'Urgell en cas de la seu vacant, amb la qual arriba un moment que arriben a pagar les rentes als dos, a l'abat Boregar i a la mensa episcopal, el qual la despesa ja us imagineu com pot ser, no? Tota aquesta situació va avançant, l'any 1643 mor Lluís XIII, puja Lluís XIV, i sí que la situació dona un tomb a partir de 1648, quan França perd interès en mantenir la causa catalana degut a que
S'ha iniciat una guerra civil a França, coneguda com a França, a front de l'any 1648, i això fa que França hagi de deixar tots els seus objectius exteriors i centrant-se en sufocar la revolta interna. No? Al mateix temps, el 1648, assigna la Pau de Westfàlia, que posa fi a la Guerra dels 30 anys, i, per tant, una part de la guerra ja s'ha acabat. Amb la qual Catalunya queda com una mica isolada, aïllada, respecte al seu aliat natural, que en aquells moments era França. Aquesta situació i el fet de que esclata una epidèmia de peste cap a l'any 1650 provoca que finalment Catalunya es torni a reincorporar dintre de la monarquia hispànica sota el virrei Joan Josep d'Àustria i per tant, doncs, Catalunya torna ja a formar part de la monarquia hispànica. Què passa? Doncs que tot i aquesta recuperació, l'ocupació francesa continua, la guerra entre França i Catalunya i Castella continua, aquí al sud, als Pirineus, per dir-ho d'una manera, al sud de França, i a continuació vindrà una nova etapa. Aquesta nova etapa vindrà donada per un nou bisbe, Juan Manuel d'Espinosa, i per altra banda, també el capítol d'Urgell, o la influència francesa a Catalunya, nomena un bisbe que és Llorenç Barutell. Amb la qual hi ha com una dualitat de bisbes, cap dels dos pren possessió, cap dels dos és reconegut de manera oficial. Bé, dit això, va avançant la guerra, aquesta guerra es centra molt a les zones del Pirineu, Gironí, etc, etc. I això provoca la necessitat d'allotjar tropes. Andorra és demanada o se li exigeix que allotgi i mantingui tropes. La resposta andorrana és parlar amb el copríncep francès Lluís XIV i dir que se'ls concedeix un privilegi en el qual siguin eximits d'allotjar aquestes tropes i de mantenir-les en territori Andorra. Lluís XIV dona aquest privilegi l'any 1655, però tot i així és impossible evitar, per la pressió militar, per les amenaces dels militars francesos, que Andorra no hagi d'allotjar tropes aquí al nostre territori. No? Finalment, doncs, és un cost molt econòmic molt gran, afecta moltíssim en els comuns, la tresoreria de l'Estat, i fins i tot comuns com el de Canillo es veuen obligats a arrendar alguns territoris, algunes pastures a particulars per poder tenir diners en líquid, no? Com les Hortafà i la Portella a Joan Antoni Torres d'Encamp. No? Bé, tot aquest conflicte entre França i la corona castellana, amb Catalunya al mig, acabarà el 1659 amb la signatura del Tractat dels Pirineus, en el qual doncs, els comtats de Rosselló, la Cerdanya, el Vallespí i el Conflent passen a territori francès i es marca com una nova frontera seguint la Creu dels Pirineus, o no la Creu dels Pirineus, sinó l'Eix dels Pirineus. No? Per tant, doncs, Andorra no és afectada pel Tractat dels Pirineus, perquè, com va dir molt bé Lluís XIII, no volia que fos incorporada a cap dels dos territoris, ni al Principat de Catalunya ni al Comtat de Cerdanya, per posar un exemple, però sí que la frontera queda modificada per la banda de França i el que abans era Catalunya ara passarà a ser França. I estem parlant de la Vall de Querol. I, curiosament, ara, quan passem cap a la frontera francesa, doncs entrem al Departament dels Pirineus Orientals, que és el que forma part de la Vall de Querol, i per tant allà és on tenim la frontera, fruit d'aquest Tractat dels Pirineus, cosa que abans no passava. Aquest Tractat dels Pirineus i aquesta nova línia fronterera a partir de l'Eix dels Pirineus doncs tindrà molt a veure també amb el conflicte de la Solana, que se'n va parlar en algun altre moment, i que i evidentment doncs, té molt a veure també, no? Bé, dit això, doncs, veiem la influència de les guerres, com Andorra, un cop més, va aconseguir ensortir-se'n gràcies a la seva diplomàcia, a la seva manera de saber fer, i que la guerra no s'acabaria encara, les influències de la guerra, a finals del segle XVII
hi ha la Guerra dels Nou Anys i més endavant vindria la Guerra de Successió Espanyola, que també seria un conflicte important i que podria tenir i podia haver tingut incidència sobre el consenyoriu de les Valls d'Andorra. Bé, dit això, només dir que cuideu-vos molt, fem molta bondat i anem molt en compte amb el tema del coronavirus, perquè no és cap broma. Bé, fins un altre dia.